Danses, molts colors i elements propis d'alguns països llatinoamericans. Així es va vestir l'església de Santa Maria del Mar per celebrar la Festa de la Mare Llatinoamericana, una celebració promoguda per la Federació d'Entitats Llatinoamericanes de Catalunya, així com per diverses associacions nacionals. Gent procedent d'Equador, Colòmbia, Xile, Uruguai, Argentina, República Dominicana i diversos països del continent sud-americà va assistir a la festa. Un representant de cada país va sortir en el moment de la pregària dels fidels per demanar una petició cap a les mares de la seva terra d'origen i per a totes les mares del món. Els cants van acompanyar en tot moment la missa, conduïts per un cor llatinoamericà que s'alternava també amb cançons catalanes. D'altra banda, en el moment de les ofrenes, a més de brindar tot tipus d'objectes tradicionals de cada país, també es va representar unes danses pròpies de cada regió. Venezuela, Perú, Equador i Colòmbia. Tothom va quedar captivat pel ritme i la gràcia dels balls folklòrics, inclosos alguns turistes que en aquell moment visitaven la basílica.